Jacquard, per l'amistat entre Armènia i Catalunya, any 2009, obra de Judit Massana. Jacquard, aixecat en honor de l'amistat entre Armènia i Catalunya, per l'amistat entre Armènia i Catalunya, artista Judit Massana. Avinguda a l'estadi 65-69. Material, pedra d'Armènia. Inauguració, 19 de setembre de 2009. Jacquard, levantado en honor de la amistad entre Armènia i Catalunya. Por la amistad entre Armènia i Catalunya. Artista, Judit Massana. Avinguda de l'estadi 65-69. Material, piedra d'Armènia. Inauguració, 19 de setembre de 2009.
Si vols estar al dia dels meus vídeos sobre Barcelona, suscríbete al canal Barcino News y compartéis-los a la xarxa. Si quieres estar al día de mis vídeos sobre Barcelona, suscríbete al canal Barcino News y compártelos en la red.